Laia Triguero, tinc 34 anys i visc a Torelló. La situació, el Covid i tot això, i bueno, em va sortir aquest curs i vaig aprofitar. Sempre m'ha agradat el treballar a l'aire lliure i això, bueno, no sé. I per provar i m'ha agradat i no se'm dona malament. Ara, tal com estan les coses, la gent també opta més per les renovables, tot està, diguem, a poc, però de moment anem canviant, no? Reciclatge, energies renovables, doncs jo vaig pensar que era, no sé, un treball de futur, vista al futur, diguem, no sé. Estic apuntada al SOC, i sempre m'envien mails per fer formacions i això, i em va arribar aquest i em va interessar molt i no vaig dubtar, vaig trucar i que m'apuntessin. I vaig venir i endavant. Sempre m'ha agradat remenar, sempre m'agrada aprendre, soc molt curiosa, no sé, i si puc estudiar un ofici i em puc dedicar a ell, doncs no sabia ben bé de què anava. Fotovoltaic, doncs el primer que veus és una placa solar, però no, fins que no t'hi fiques al món aquest no saps el que hi ha darrere. Jo sabia ja que seria l'única noia i sabia més o menys on em ficava i sempre m'he mogut sempre millor amb els homes i això, o sigui que sense por vaig venir i endavant. Bueno, no penso que sigui una feina d'homes, però sí suposo que els hi tira més als homes. Les dones suposo que tiren per les altres bandes. No totes. Bueno, ja... jo sóc una d'elles, però bueno... No totes les dones els hi agrada la mecànica o... Bueno, no sé si m'explico una mica. Els diria que no es desanimin, que ho intentin, i que sempre hi ha temps. Jo quan anys enrere he provat de treballar una obra, m'han dit que no, m'he tret el carnet de toro, també se m'ha negat el portar, suposo per ser una noia. Vull dir, però jo mai ho he deixat d'intentar. M'he tingut que espavilar, clar, com tots, clar, si no t'espaviles, malament.